Som en Rafi Pasqual, el millor tenista a les Balears. Ben millor no, però més curro, més guapo, et dic quin bicis. Com que pilota de fora? Tu amb un àrbit a mi no me coneixes, te'n donaré tu de pilota, fill de p***! Capital! Capital! Això de menjar plàtans és de marietes. Bon entrepà de calamars amb extra maonesa. Rafa! Som millor que tu, eh? Som més ràpid que tu. Té millor servei que tu, Rafa. No pirategis en Rafi Pasqual, perquè amb un ja en tenim abastament.